Soy José Antonio Expósito i el meu negoci és Xolleries Platers. El nostre negoci té 100 i pico d'anys, partim des de l'any 1919, que on va començar la nostra família. Nosaltres som la quarta generació continuada de xollers i lògicament ens dediquem tot el món de la xolleria, tant la xolleria més vanguardista com la més tradicional, perquè com som xollers també ens dediquem a la fabricació i reparació de xolles personalitzades. El negoci és una fàbrica d'il·lusions, perquè realment quan la gent ve a una xolleria sempre ve per un naixement, perquè està plantejant casar-se, buscant unes aliances, un anell de compromís, perquè ha nascut un xiquet. Entonces és una il·lusió molt bonica el poder dedicar-nos a aquestes coses perquè, el que dic, venem amb il·lusió. Nosaltres des de xicotets ens criarem així darrere d'un mostrador. Els meus pares, els meus iaios ja se dedicaven a això, entonces va ser una cosa una continuïtat familiar. També és del tema que ens agrada moltíssim continuar en aquest tipus de negoci. Este negoci ha evolucionat de la següent manera. Abans no existien les marques, com esteu veient ara se ven molta marca de xolleria, però realment la base del nostre negoci continua sent un negoci molt tradicional. De fet, moltes de les ferramentes que jo utilitzo eren les que utilitzava mon pare quan treballava. Les noves tecnologies sí també ens han influït molt, tot el tema d'internet, la venda online i tal, que és una cosa que estem nosaltres també peleant per ella, però bueno, continuem treballant coses molt tradicionals, és un negoci de tradició. Nosaltres, en quant a producte, toquem tres línies molt diferenciades. Una és la xolleria comercial, que és les marques que estem tots habitualment veient en totes les xolleries vanguardistes. Intentem portar l'últim, el que més ens demana el client. Després treballem un altre tema que és la xolleria artesanal, que és en la que realment ens diferenciem. Nosaltres podem des de fer una reparació d'una xolla, podem idear-la, podem dissenyar-la, la podem produir totalment. I també en els últims anys ens dediquem molt a la compra d'or. L'or que venen els nostres clients, nosaltres el comprem, el tornem a refinar i el tornem a ficar en producció perquè se convertisca en noves xolles. Per supost tenim una pàgina web, pensem fer unes xicotetes modificacions, fins ara sols les estem gastant com a xicotet escaparate, no hem començat a fer venda online, però estem ahí, i per supost tot el tema de xarxes socials, Facebook, Instagram i tot el que se porta avui en dia. Què li aportem a Sueca? Sobretot el tindre un comerç de proximitat, que jo penso que això és molt important, que la gent no tingui que desplaçar-se a altres poblacions. Sueca ja és una població prou important com per tindre aquest tipus de negocis, entonces me pareix una tonteria que una persona tingui que desplaçar-se a una gran capital per a reparar una xolla o per a comprar un adreç de comunió. Entonces el que li aportem és el tindre-ho així. Una part molt important del que aportem a la societat és el reciclatge de metalls preciosos. El traure or de la natura és una cosa molt agressiva, entonces nosaltres el que sí que fem és que comprem les xolles dels nostres clients, xolles que avui en dia ja no estan utilitzats, coses trencades i tal, i el que us comentava, el que ens dediquem és a refinar aquest or i a tornar una volta a ficar en producció. Un consell pels nous emprenedors. Jo parlaria, per exemple, del meu negoci, més que centrar-me en un negoci general perquè cada un coneguem els nostres negocis. Ante tot, una molt bona formació.
Vale? Nosaltres ens hem format en les escoles de xolleria, som dissenyadors i xollers d'ofici, a més, i sobretot és molt important, penso jo, en tots els negocis, però és concretament en el món xoller, conèixer realment el producte que estàs venent, per poder-li transmetre al client la tranquil·litat que realment estàs venent-li or de 18 quilats, estàs venent-li un brillant o estàs venent una esmeralda, o sigui, que realment sàpiguen que tu coneixes el producte, que sàpiguen com pots diferenciar el producte autèntic del que no és autèntic. I penso jo que la majoria de negocis el que requeriran és una especialització. O sigui, no se trata de dir jo avui me'n monte una tenda de lo que siga i vaig a veure què és el que és. O sigui, primer informar-nos molt bé de lo que necessita el sector i realment pensar si estem capacitats per a vendre aquest tipus de producte. Un xicotet curset, que avui en dia hi ha moltes possibilitats, o bueno, pues, el que dic, tindré una bona base. Yo siempre he dicho que la unión hace la fuerza. O sea, nosotros desde que ens hem comentat que se anava a crear una associació de comerciants locals, van ser dels primers en apuntar-nos i pensé que és una forma de poder enfrentar-nos o demanar a l'administració quan tenim un problema, poder-los posar. No és el mateix que jo es poso un problema com a Xolleries Platers o com a José, que siga una associació de molts comerciants que es posi el problema. També ens estan ajudant a nivell d'obtindre moltes ajudes, ens mantenen informats i el que dic, sempre n'hi ha que estar en aquest tipus d'associacions. Jo us aconsellaria a tots que perteneciéreu a alguna associació, siga la que siga, per el tema de que estar units i ser més forts.